Erràtik 2021. Ja sabeu, l'Erràtik és una mostra d'activitats i tallers que els adolescents han fet al llarg del curs en els equipaments de Nou Barris. I avui són el grup de teatre fòrum del casal de joves de Roqueta, el taller de veu del casal de joves de Roqueta, el grup de teatre musical Tàndem de l'Argum, i finalment el grup Generació 6 de la Taneu Popular de Nou Barris. Soy valiente, fuerte y descarada, también bohemia y aventurera, luchadora por derechos siempre, protagonista en mi vida entera. Alzaré el puño y seré viajera, de mentes libres y de almas despiertas.